El símptoma que a mi se m'ha expressat més és l'eczema, que són zones del cos que s'irriten i piquen molt, molt, molt. I a vegades, bueno, a mi m'ha anat canviant de zona. Vaig iniciar amb les mans, que en un moment podria semblar la psoriasis, però finalment no em van descartar que fos això i era la dermatitis atòpica. I bueno, és molt incòmode perquè fa molta picor, després també va passar per les cames, després altres zones del cos com la cara. Els meus símptomes eren picor generalitzada i sobretot vermelló al que són els plecs dels braços, darrere els genolls i se m'escamava el que era la pell de la cara i el coll, diguéssim. Amb la dermatitis jo podia fer vida normal, però sí que és cert que sóc bastant esportista, faig molt d'esport i a l'hora de fer esport això em generava molta inquietud perquè a l'hora de suar tota la vermelló doncs, era molt incòmoda i incordiava bastant. Tot això sí que és cert que també em provocava una mica de mal humor en el sentit de que sempre, no, estaves emprenyat perquè no trobaves una solució. El diagnòstic va ser de quan era molt, molt petit, vale? Però sí que és cert que des de fa 3-4 anys la dermatitis va créixer exponencialment. Quan està en fase aguda, o sigui un brot que se li diu, realment és molt limitant perquè pica moltíssim, hi ha inflamació de la pell i llavors, per exemple, quan m'ha passat a la cara, jo he hagut de deixar de fer activitats com, per exemple, o anar a treballar, he hagut de quedar-me a casa. L'altra fase és quan no hi ha brot, però que contínuament no, van sortint algunes zones del cos que s'irriten. Llavors faig tractament amb cremes. Cremes, algunes corticoide, la majoria, inclús he arribat a prendre en pastilla de corticoide, diguéssim, per poder baixar el símptoma. Doncs molta hidratació, una mica d'antihistamínics i poca cosa més. Però quan va fer aquest creixement dels símptomes, el que sí que vaig fer va ser afegir molta cortisona, molta crema de cortisona, molta hidratació, però la pell no es recuperava. Vale? Llavors, a partir de llavors, sí que el que vam fer va ser canviar el tractament i vam posar una vacuna que es diu dupilumab, que és una vacuna que es punxa cada 15 dies. I amb això sí que hem recuperat molt la pell, ja no tinc la pell escamada, no tinc vermellors, ha millorat moltíssim. El tractament que he hagut de seguir és, per un costat, les cremes amb contingut de corticoide i a vegades són més com, bueno, com quan apareix l'eczema me les poso. També els productes que utilitzo d'higiene són especialitzats per pells atòpiques, o sigui que són gens agressius. Sí, això també és algo preventiu perquè no surti la irritació. I després, en fase aguda, les banyeres. Les banyeres amb permanganato, que el que fas és anar a la banyera i estàs uns 20 minuts amb aquesta substància, que no és gens agressiu també pel cos, no? Perquè segons quines cremes amb corticoide o corticoide en pastilla, a vegades és una mica més invasiu pel cos. Llavors, això m'ha anat molt bé. El meu estil de vida sempre ha estat el mateix, no he deixat de fer esport tot i que m'incomodés, però sí que és cert que he canviat algun àmbit alimentari, que això m'ha ajudat força a poder tolerar i a poder millorar la dermatitis, que és deixar el gluten. Ara, des de fa 2 anys o 3, faig una dieta sense gluten, zero gluten, i això sumat amb la vacuna, doncs m'ha deixat viure molt millor. La roba, per exemple, la llana, aquest teixit o teixits molt sintètics, he d'anar en compte perquè faig reacció. Després, amb els productes de la higiene personal també, he hagut de fer un canvi, no? Mirar que siguin el menys químics possibles. I també inclús per dutxar-me o fer un bany. L'aigua ha de ser tèbia, no pot ser molt calenta, perquè si no també la reacció de la pell doncs s'irrita i després em ve molta picor. El meu consell per a aquesta persona o aquestes persones, sobretot, és molta tranquil·litat.
sí que és fàcil dir-ho, però sobretot molt de tranquil·litat, perquè els nervis fan augmentar aquest tipus de símptomes, i molta, molta hidratació diàriament a les zones on estiguin afectades. Tenir paciència i també força treball intern en quant a acompanyar els moments de malestar, perquè realment quan hi ha una fase aguda, anímicament també afecta, i llavors doncs, buscar moments per intentar relaxar-se el màxim possible i transitar aquests moments més difícils.